Dic que l'una va arribar a Eivissa al juny per reforçar el servei d'atenció primària a Sant Antoni. Ben aviat es va adonar que trobar pis a l'illa era una missió prou complicada. Des de juny i juliol tratando de encontrar una habitación, habitaciones dobles con personas, para mi parecer, bueno, son desconocidas y no sabes con quién llegas a precios de 400, 450 euros. Finalment va acceptar l'allotjament provisional que li oferia l'IBE Salut a les habitacions buides que ara queden a l'antic hospital Can Misses, una opció que la majoria de facultatius que arriben en temporada rebutja. De les 33 places previstes per cobrir suplències i reforços aquest estiu, 8 han quedat finalment vacants. Ha habido incluso médicos que se han venido una semana antes con todas las pertenencias y sus vehículos propios para buscar alojamiento y en el momento de empezar el contrato nos han dicho que no podían, que ya se habían marchado de la isla porque no habían encontrado alojamiento y que desde luego no iban a vivir en el coche con todas sus pertenencias. L'estada a Can Misses d'Enrique es pot considerar un assaig de la futura residència que acollirà l'antic hospital previsiblement abans de la propera temporada. Aquesta comptarà amb 12 habitacions a disposició de familiars i pacients de Formentera i de professionals de la salut que hi podran viure mentre cerquen pis.